Biografia de Joana Raspall. Joana Raspall és una poetessa de Sant Feliu que l'1 de juliol farà 100 anys. Va ser primer bibliotecària, però el seu amor per la poesia i els nens la va portar a escriure poemes per als més petits. Els seus poemes són sobre pensaments de la vida quotidiana, objectes que ens envolten cada dia. Molt sovint els trobem als nostres llibres de llengua catalana, dels objectes que tenim al nostre voltant i no hi donem importància. Ella en fa poesia. A més, ha promogut diferents premis de poesia per a joves. Ha estat mereixedora de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, per a destacar alguns dels molts premis i homenatges que ha rebut. Els nens de primer de cicle inicial del Col·legi El Carme hem preparat els següents poemes. La confitura, en Pep, la rebel·lió de la pilota, el ratolí, llibres, l'espantall. L'espantall del blat amb prou feines s'aguanta. Si bufa massa el vent, està braços estesos per fer que els pardals fugin, els agita rient. Per cara té una escombra, per ulls unes ulleres de trossos de mirall. Als braços penjaroles de drap de colorines que van com un ventall. Porta un barret de palla espellifit i negre, mig sec i mig podrit, i li han posat per barba crineres de panoja i un sac vell per vestit. La confitura, el cistell és ple de fruita madura, ens l'ha regalada l'estiu abundós. Una mà traçuda farà confitura, de pruna, de pera, de préssec sucós. Pots arrenglerats al cim de l'armari, prometent delícies al més llaminer. Em ve salivera només de pensar-hi, amb quina listesa que m'hi enfilaré. Joana Raspall. En Pep amb la palla a dintre el tassó, inflava bombolles d'aigua i sabó. Volia envolar-se amb la més brillant. Perquè fos ben grossa, va bufar-la tant que va rebentar-la sota un raig de sol. I ell es queda en terra. Ai, quin desconsol! Joana Raspall. La rebel·lió de la pilota és perfecta, tan rodona que no té ni dret ni revés. Sembla que tots es barallin per qui pot tenir-la més, però la xuten amb ràbia i cada cop és més dur. La llancen d'un cap a l'altre, és que no la vol ningú. Criden, xiulen i quan guanyen sembla una festa major. Reparteixen abraçades i la deixen al racó. Ella pren un determini. Ja m'he cansat de patir. Em desinflo, santes Pasqües. Au, que juguin sense mi. Joana Raspall. El ratolí. Dins el cau del ratolí hi ha trosset d'ell i formatges són per ell i no per mi. El seu cau és tan petit que jo mai no puc entrar-hi. Només puc posar-hi el dit, però de seguir el trec, que no es pensi que és bàsic i em mossegui fa llinyec. Joana Raspall.